Bé, bon dia. Gràcies, president, diputades i diputats. Tenim endavant la primera moció d'aquesta legislatura, una moció sanitària. I ara li comentava al molt honorable president que jo començaria amb ell, no parlant del seu llibre, qüestió que deixem per un altre moment, encara que hi ha temes interessants d'anàlisi del relat, en el qual ell es fonamenta la base de la seva estructura literària, ell insisteix en això, i sorprenent després filar-ho, quan un diputat li pregunta a un altre per què falta una part del capítol, però li hagués dit al senyor president, com li he dit abans de sortir, que li faltava justament explicar el que volien fer els darrers 100 metres i, evidentment, se li va oblidar en aquella redacció que anaven de farol. I dic que començava amb el president, perquè aquesta moció comença quan la senyora Arrimadas, al discurs d'investidura de l'ara molt honorable president, li feia dues preguntes molt senzilles. I li va dir, senyor president, vostè, en aquell moment no era senyor president, senyor Torra, vostè voldrà recuperar les DPOs dels professionals, tornarà a pagar el que deu als treballadors sanitaris? I una altra segona pregunta, tan senzilla com la primera, que era vostè què farà per revertir i per millorar les llistes d'espera? Com saben vostès, ell no va contestar. Jo vaig recuperar aquestes preguntes l'altre dia amb la consellera, tampoc em va contestar i com soc insistent i persistent, torno aquí al faristol i continuo amb aquest tema. I per continuar vull portar aquí a una altra persona, jo crec que molt interessant, el doctor Sisó, president de la CAMFIC. Abans d'ahir feia unes declaracions a la ràdio força interessants. Crec que tots els que voleu millorar el sistema sanitari les hauríeu d'escoltar i crec que el president ho hauria de fer per tenir arguments per la propera vegada que la senyora Arrimadas li faci una pregunta, tenir dades també sanitàries. I acabo amb una reflexió que es feia el senyor Sisó a la ràdio. Deia, els professionals necessitem bones notícies. I justament aquesta moció té aquesta intenció, portar bones notícies als professionals, perquè venim d'un sistema sanitari retallat, on la primera acció del govern ha estat retallar més, 2.500 llits tancats. Tenim consultes tancades, urgències tancades, sous bastant tancats i retallats, tot retallat, una estructura retallada. I per tant entenem que cal retornar als treballadors el que els hi pertoca. Efectivament, som conscients que cal fer molt més. Ahir vam veure com vostè, consellera, tornava a negar la realitat, les coses més òbvies. Ens va explicar com una excepció el que és una norma. Hi ha llista d'espera també per accedir al metge d'atenció primària. Això és habitual. I després de sentir la pregunta, miri, si vostè no sap com obtenir millors resultats respecte a altres comunitats, jo insisteixo, vagi a les reunions territorials i parli amb els seus companys. Segurament així podria treure millors resultats. I arriba l'estiu, i per això també aquesta moció, perquè novament calen substituts per evitar el col·lapse. El conseller Comín, amb una interpel·lació i una moció com aquesta, no ho va arreglar. Vostè ho hereda. Jo deia, calen llits per ingressar els pacients, alguns els tanquen. Bé, nosaltres creiem que cal implicar-se en salut perquè els professionals, i escoltin, insisteixo, l'entrevista al doctor Sisó, estan farts de copets a l'esquena. Calen substituts perquè surti la feina amb dignitat. Ja n'hi ha prou de retallades. I què dir de la llista d'espera? Doncs mirin, tothom és ben conscient que hi ha una llista d'espera immensa, que no és normal que un pacient que pateix de mal d'esquena trigui 6 mesos per fer-se una ressonància i que quan està de baixa i encara segueix el procés, vagi al seu metge i l'envia a la clínica del dolor i li donin un any d'espera. Això no és normal, aquest patiment no és admissible. No acceptem que hi hagi pacients als calaixos, amagats, sense programar, esperant una trucada, la famosa trucada. Ja us trucarem. Mirin, la ciutadania té dret a saber quan se la visitarà, perquè la transparència és la millor acció per qui no amaga res. I crec, sincerament, que alguns amaguen molt. En definitiva, president, diputades i diputats i molt honorable consellera, avui tenim aquí una gran oportunitat. És la primera moció d'aquesta legislatura perquè els treballadors puguin tornar a cobrar el 100% de les DPOs, perquè els centres a l'estiu segueixin oberts, perquè tornem a contractar substituts i perquè d'una vegada hi hagi transparència de la llista d'espera i no hi hagi més pacients amagats
als calaixos. Moltes gràcies. Bé, moltes gràcies novament. Bé, jo ara estava pensant, escoltant les intervencions, si en aquesta moció jo hagués dit que el que volem és destinar més diners a ambaixades, que haguéssim dit que el que volem és destinar més milions a TV3, o que jo hagués dit aquí que el que volem és més milions i més diners per endollats, estic segur que molts de vostès no m'haguessin dit que sóc inconcret o que no tenim model sanitari o que no tenim model estratègic. Jo crec que és bastant senzill. Aquest govern vol pagar als treballadors o no vol fer? Aquest govern vol apostar per tenir substituts a l'estiu, perquè és quan hi ha especialment problemes, també a altres èpoques, evidentment, de l'any, o no? O aquest govern vol transparència sanitària o no la vol? Per tant, és que és molt més senzill. I vostès me diuen que parlem del model de Ciutadans. Jo encantat, vull dir, si en lloc de donar 5 minuts per una moció ens ho permeteu, doncs nosaltres ho farem encantats. En aquest cas són avanços. Per tant, avancem transaccionant amb la diputada Laïlla alguns punts. El primer és el que hem acceptat perquè estàvem d'acord, millorava el nostre redactat. El segon, hem volgut ficar una data de concreció i en el meu cas, i que no soni amenaça, tornaré a assegurar-me després de l'estiu que això que vostès aquí prometen ho compleixen i evidentment faré el mateix amb la falta de transparència que és notòria de la llista d'espera. Diputada, vostè deia que això era indolor, insípid, innocuo. Miri, per mi, innocuo no és pagar. Per mi pagar, diputada Ribas, per mi pagar, dic que no és indolor, és anestèsic. Vostè parla que això és insípid. Per mi ficar substituts és ficar sal al sistema, necessària, per cert, per l'equilibri homeostàtic del cos, i no és innocua. La llista d'espera, si ens hi fiquem, salva vides. Per tant, jo crec que clarament difereixo. Diputades, diputats, celebro que la primera moció sanitària, encara que amb un debat interessant que ha començat amb el president, pugui ser d'interès per solucionar aquests temes. Moltes gràcies.